Bona tarda. Us vull presentar i explicar coses de la meva família. Aquest és el meu avi Ferran Torner, 64 anys. Està prejubilat. El seu hobby és cultivar l'hort i cuinar. La meva iaia Josefina Calderes, 64 anys. Està jubilada. El seu hobby és fer esport. Tiet Jordi, germà de la meva mare. Jordi Torner, 39 anys. Comerç exterior. El seu hobby és córrer i música. Anabel López, 40 anys. Farmacèutica. Hobby, anar de compres i viatjar. Tiet Jaume Caus, 37 anys. Elaborador d'embotits. El seu hobby és jugar a golf. Tieta Gemma, germana de la meva mare. Gemma Torner, 36 anys. Bibliotecària. El seu hobby és caminar. Jaume Caus Torner, 5 anys, estudiant. El seu hobby és jugar a futbol. Mama, Esther Torner, tècnica de laboratori. Pedicura, 37 anys. El seu hobby és anar de restauració. A mi em coneixeu, soc el Ferran Vilella Torner, 7 anys, estudiant. El seu hobby és jugar a futbol. Iaia gran, besàvia. Maria Punter, 87 anys, està jubilada. El seu hobby és cosir. Iaia Maria Pericàs, 63 anys. Empresària. El seu hobby és cuinar. Avi Ricardo Vilella, 83 anys. Està jubilat. El seu hobby és llegir. Papa Lluís Vilella, 40 anys. Director comercial. El seu hobby és jugar a golf. Tiet Ricard Vilella, 43 anys. Reformador de cases. El seu hobby és col·leccionar cotxes. Tieta Montse Vilella, 37 anys. Botiguera. El seu hobby és fer cupcakes. Tiet Toni Joanda, 39 anys. És topògraf i que treballa amb el canal de Panamà. El seu hobby és córrer. El meu cosí Roger Xuandó, 6 anys, estudiant. El seu hobby és handball. La meva cosina Ada Vilella, 3 anys, estudiant. El seu hobby és jugar a nines. El meu cosí Lluís Vilella, 12 anys, estudiant. El seu hobby és jugar a futbol. A mi ja em coneixeu. Ferran Vilella, 7 anys, estudiant. El seu hobby és jugar a futbol. Espero que us hagi agradat tot el que he explicat. Així heu pogut conèixer la meva família. Bona tarda, us vull presentar i explicar coses de la meva família. Aquest és el meu iaio, 68 anys, Josep. Li agrada anar a caminar i jugar amb els amics a cartes. Iaia
Les vaig a veure cada 2 setmanes a Monistrol de Calders i ens fa el dinar. Avi, 71 anys, Josep. L'avi es va morir l'any passat. Li agradaven molt les coses velles i els llibres vells i les coses i els llibres vells. També escriure. L'àvia, 72 anys, Lourdes. L'àvia els dimecres ens cuida i ens fa el dinar per totes 3. Papa, 46 anys, Josep, treballa a l'institut, és professor de l'institut, m'ajuda a fer els deures, em porta a jugar al carrer. Mama, 45 anys, Maria Lourdes, és professora a l'institut, fa experiments com els del Dani Jiménez, em porta a dormir i em desperta al matí. Marina, 13 anys, va a l'institut, li agrada pintar-se les ungles, escoltar música i jugar amb les seves amigues. Judit, 8 anys, és molt treballadora, dormim amb lliteres a la mateixa habitació, juguem a pares i mares. A mi ja em coneixeu, Helena, 7 anys, m'agrada molt anar a l'escola, jugar amb les meves germanes i fer esport. Espero que us hagi agradat tot el que he explicat, així heu pogut conèixer la meva família.